Heus aquí que una vegada hi havia 3 germans porquets que volien córrer amunt. El primer porquet, després de molt caminar, es va trobar un pagès carregat de palla. «Bon home, no em donaries pas un feix de palla? Estic molt cansat i em voldria fer una cabana», va dir el porquet. El pagès, molt generós, li va donar la palla. Ben de pressa, el porquet es va fer la cabana. El segon porquet, tot fent camí, es va trobar un llenyataire carregat de branques i branquillons. «Bon home, que em donaries llenya per poder-me fer una barraqueta?» I tant, va fer l'home, i amb un 3 i no res es va fer una barraqueta d'allò més bonica. El tercer porquet arribà més lluny que els seus germans. Mentre descansava, va passar un paleta carregat amb maons. «Bon home, que em donaries uns quants maons per fer una caseta?» «Ja ho crec, i que et surti ben dreta», va dir el paleta. I sense pensar-s'hi gens ni mica, va fer una caseta on no faltava de res. Vet aquí que per aquells entorns hi va fer cap un llop afamat, que va escampar la por per tota la contrada. Un dia va arribar a la cabana de palla i després d'ensumar-la i amb una veu rogallosa va dir: «Soc el llop, obre'm, porquet, si no t'ensorraré la casa i et menjaré». Dit i fet, vinga a bufar i les palles a volar. Però el porquet va tenir temps d'escapar-se i arribar a casa del segon porquet. Quins udols de ràbia feia el llop! Un altre dia, el llop va anar a la barraqueta de llenya. «Obriu-me, porquets! Sé que viviu aquí i no estic de xerinola. Soc el llop que us vinc a visitar». En veure que no obrien, va començar a bufar i a donar cops a la cabana fins que aquesta es va ensorrar. Com es va quedar el llop en veure que els porquets ja no hi eren? Per una finestra s'havien escapat i a casa del tercer porquet s'havien amagat. Aleshores, el llop va anar a la caseta de maons del tercer porquet. «Porquets, obriu-me ara mateix, si no pujaré dalt la teulada i tant saltaré i botaré que la casa us enfonsaré». En veure que no li obrien, així ho va fer, però la casa no es va ensorrar. Sense pensar-s'hi gens ni mica, enrabiat com estava, va entrar per la xemeneia. Però els porquets tenien una olla de sopa bullint a la llar de foc i el llop hi va caure de 4 potes i ben escaldat i cuit que va quedar. I d'aleshores ençà, els 3 porquets sempre van viure feliços. I, conte contat, ja està explicat.